Avui iniciem una nova secció amb l'Esplai Virtual, on en Màrius Plana ens obrirà finestres de les noves eines tecnològiques per a l'educació. Farem un recorregut per algunes de les possibilitats que tenen els nois i noies per a introduir-se en el món de la tecnologia. Hola, benvinguts a l'espai d'Esplai Virtual dins del programa Enginy TV, on des d'una visió del món de l'enginyeria us volem transmetre diferents eines que fem servir per al treball amb infants i joves. Per fer una passada ràpida, els elements que fem servir, les eines que ens ofereixen en aquests moments la tecnologia i els diferents recursos que tenim, per exemple, tot el que té a veure amb els videojocs, el que anomenem gamification. En tot cas, això es treballa normalment a través o bé de les tablets o bé a través dels ordinadors. Un bon exemple és el Minecraft Edu, que és una modificació del Minecraft cara a l'ús escolar. Uns altres recursos que podem fer servir i que s'han fet servir tradicionalment a casa són els jocs de taula. Els jocs de taula o bé el que són les peces de Lego convencionals, del que és el Lego clàssic, en diguem, que són totes les peces de Lego de tota la vida que l'únic que fan és donar base a la imaginació dels nens. Una tercera eina que podem fer servir són els robots orientats a el que és primària, cicle inicial i cicle mitjà, que són robots amb instruccions molt senzilles. Un bon exemple poden ser el que són els bibots, que després, com a recurs, se'ls hi poden ficar pells. Aquí, en aquest cas, tenim un bibot i en aquest cas tenim un bluebot. Els dos són robots molt senzills, amb 4 instruccions, que permeten l'aprenentatge dels primers passos del que en diguem el code. També tenim tot el que té a veure amb el món maker, fes-t'ho tu mateix, tot el món que bàsicament actualment es porta molt amb les plaques Arduino o amb les seves modificacions o amb altres marques que el que aconsegueixen és que en el nen o en el jove, bàsicament, li ofereixes la possibilitat de fer-se alguna cosa a partir de materials de rebuig, a partir d'idees que ell ha tingut originals que s'han passat a impressores 3D i a partir d'aquí podem tenir el que vulguem. Un apartat especial i molt important són tot el que té a veure amb l'aparició dels robots de la casa Lego. La casa Lego ha convertit la joguina en un robot. Estem parlant dels Lego Mindstorm o els seus antecessors, els NXT, que permeten que la joguina sigui allò que el nen vol, la interacció. Per tant, estem començant a facilitar als nens que ells puguin triar quin tipus de joguina volen i programar-la. En resum, les eines que us presentem, o que us volem presentar, són tots els temes que tenen a veure amb gamification, tot el que té a veure amb jocs de taula tradicionals i l'ús que es pot fer a la llar d'elements que existeixen des de fa molt temps, per exemple, les peces del Lego clàssic, el que són els robots per aplicar a l'aula a primària i als cicles inicials, tot el món dels robots Lego i la joguina portada al màxim exponent de robot i, per últim, tot el món maker, tot el que és crear-se tu mateix, impressores 3D i el fet de tu imaginar i de la imaginació crear. I, per tant, durant el transcurs dels programes pot ser que afegim més informació. Moltes gràcies.